La nova exposició Interior Berlanga ofereix als visitants un viatge fascinant a través de la vida i obra del prestigiós cineasta valencià. Amb una proposta única, l'exposició no només explora les seves pel·lícules i la seva projecció internacional, sinó que també aprofundeix en els temors personals que van influir en la seva producció a través de dades extretes de més de 20.000 documents personals. Interior Berlanga és una selecció, un desglose poètico, escenogràfico, personal, professional, de la personalitat i de la vida i del treball i de la producció cinematogràfica, no solamente cinematográfica, sino también poemática, de escritura textual, de Luz García Berlanga, a partir de una investigación y trabajo y búsqueda en sus archivos personales. L'exposició examina de prop els obstacles que va enfrontar a causa de la censura i com va utilitzar la sàtira i el costumisme per expressar les seves opinions de manera subtil però contundent. Els visitants ho aniran descobrint tot a través d'un recorregut meticulosament dissenyat, passant per ambients totalment diferenciats que van des d'una classe dels anys 30 fins a un xicotet cinema. Esta exposición tiene un valor escenográfico y una puesta en escena muy delicada y muy trabajada. Todo parte de un proyecto expositivo original que hicimos Sol Carnicero y yo. Y luego fue interpretado escenográficamente, escénicamente, materialmente por Carles Berga, que es el escenógrafo de la exposición. Els visitants podran descobrir com Berlanga va abordar els temes claus de la societat espanyola, des de les tensions polítiques fins als aspectes més quotidians. El context històric va ser clau en ell mateixa i en la seva obra, però com ressalta el cocomissari de l'exposició, el propi Berlanga s'acaba convertint en història d'Espanya i les seves pel·lícules en un reflex de la nostra realitat. És més que això, no és que sigui important, ell és història d'Espanya. Ell no se limitó a reflejarla ni a mostrar les seves pel·lícules, ell és parte de la historia de España. Quien quiera conocer la historia de España desde el siglo XIX hasta el XXI tiene que ver las películas de Luz García Berlanga. Aquesta exposició constitueix una oportunitat única per als amants del cinema i la cultura, per comprendre millor la vida i obra d'un dels cineastes més influents de la història espanyola. O, per què no, també és una gran oportunitat per als més joves de conèixer-lo de zero. L'exposició, que s'acaba d'inaugurar amb un concert de Pablo García Berlanga, propi nebot net del cineasta, estarà oberta al públic fins al 9 de juny. No te la perdes. Luis García Berlanga.